Imagina't un dia qualsevol, portant els teus fills a l'escola, o anant a treballar, o anant a estudiar. Imagina-t'ho. Imagina't unes hores després agafat a una reixa amb l'aigua al coll. I aleshores arriba una alarma al teu mòbil que et recomana que no isques de casa. Imagina-t'ho. Imagina't que no t'has pogut acomiadar de ta mare. Imagina-t'ho. Imagina't que treballes en una residència d'ancianes, d'ancians, i que no tens prou forces per a fer-los pujar a tots a una zona segura. Imagina't havent d'escollir. Imagina't si t'ho haguem dit abans. Imagina-t'ho. Imagina't com li expliques al teu fill que no tornarà a veure el seu pare perquè se n'ha anat a aparcar. Imagina-t'ho. Imagina que es fa de nit al teu poble i a la foscor el silenci només es trenca pels crits dels veïns demanant auxili. Imagina-t'ho. Imagina't que a la teua casa no queda ni rastre del que has viscut. Imagina't que no queden ni les fotos que et recorden que els teus pares van ser joves. Imagina-t'ho. Imagina't que tens un negoci, un forn, una floristeria, que tens un camp de taronges a punt de collir. I de sobte no tens res, només fang. Imagina-t'ho. Imagina que ha entrat aigua al cementeri, làpides i fèretres rebentats. Imagina't els ossos dels morts escapats per terra. Imagina't el dolor, la ràbia. Imagina't-ho. Imagina't que el que ha d'estar al càrrec de tot està fartant-se en un bon restaurant mentre l'aigua enfangada ja porta morts cap a la mar. Imagina't-ho. Imagina't que ets l'alcalde o l'alcaldessa d'un poble. Imagina't que decidisses enviar un missatge. Imagina't les vides que has salvat. Imagina-t'ho. Imagina't que hi ha un pont que cada dia travessen milers de voluntaris i voluntàries carregats amb graneres i poals perquè saben que a l'altre costat hi ha algú que podria ser tu. És el pont de la solidaritat. Imagina-t'ho. Imagina't que dones una ampolla d'aigua, una barra de pa i que reps l'abraçada que mai oblidaràs. Imagina't-ho. Imagina't que a hores d'ara, 27 dies després, encara no saps on està ton pare. Imagina't-ho. Imagina't que passa el temps i arriba l'oblit. Que passa el temps i que continues vivint a una zona inundable. Que passa el temps i que torna a ploure a bots i barrals. Imagina-t'ho. Imagina't les 9 primeres files d'este pati de butaques. De la primera butaca de la primera fila a la darrera de la fila 9. Podeu alçar la mà, per favor? Les 9 primeres files. Imagina't 221 persones. Imagina't que heu anat al teatre i que no tornareu a casa. Imagina-t'ho. Imagina't que ara ens estàs veient al teatre o a la televisió. Estem ací per donar les gràcies. Gràcies a tota la gent que ens ha ajudat. Gràcies als nostres amics i companyes de professió catalans que ens han arropat des d'un inici. Estem ací perquè el teatre fa presents als absents, els dona veu. I ara, més que mai, hem de tornar als escenaris i contar les seues històries, perquè ningú deixa d'existir mentre algú conta la seva història. Imagina-t'ho. Imagina't que un dia, després d'este malson, la gent dels pobles de València recupera la seva vida, que torni a somriure,
que els negocis tornen a obrir i que els tarongers tornen a florir. Si ho fan, serà gràcies a l'esforç de totes i tots. Imagina-t'ho.